Doncs a veure si tenim aquest Extrems TV doncs ben aviat a Televisió de Badalona. Va, que ja estem arribant al final del programa. És l'hora, ara sí, del vermut. Avui amb Mireia Belmonte. Mireia Belmonte, la dona de l'any, filla predilecta de Badalona i que ho guanya tot. En Ferran Vinaixa ha anat fins a Banyoles per passar una estona amb ella. Als seus 24 anys, Mireia Belmonte es prepara per afrontar un nou Mundial de Natació al Casan el proper mes d'agost. La badalonina competirà en fins a 7 disciplines en aquest Mundial, una d'elles els 5 quilòmetres en aigües obertes. Nosaltres l'hem anat a trobar a Banyoles, on tot just lluita per fer-se amb el Campionat d'Espanya d'aquesta modalitat. Aquí es prepara pel Mundial, però també té al cap la competició més important per a un esportista, els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro 2016. Bueno, Mireia, hem vingut a Banyoles per trobar-te en un campionat d'Espanya en aigües obertes, primer de tot. Com ha anat aquesta jornada d'avui? Bueno, ha sigut una jornada dura, primer de tot perquè, bueno, amb els problemes que he tingut dels ombros, porto una setmana mitja entrenant, ni entrenant en sencer encara. I, bueno, però crec que estic molt contenta, he acabat un 10 quilòmetres, no he fet mai una cosa tan gran com el 10 quilòmetres, i, bueno, crec que ha sigut un bon entrenament, tant mental com físic, i crec que ha estat molt bé. Les aigües obertes són un dels teus nous objectius? O m'expliques una mica com comença l'interès que tens en fer aigües obertes, també? Per complementar, d'alguna manera? Bueno, era per complementar la piscina. Estan sempre en segon lloc, la piscina sempre està al primer lloc. I doncs el meu entrenador Fred, com sempre li agrada que nedem totes les coses que puguem, doncs era un objectiu que estava allà. I bueno, crec que l'estat de forma d'ara no és el més correcte i per això encara crec que té més mèrit fer el 10 quilòmetres. Últimament, precisament, t'hem trobat a faltar en moltes competicions habituals teves, el Mare Nostrum, no? Barcelona, que et veiem, és l'oportunitat que tenim per veure't de prop nedar i competir. Tot degut a una lesió que has patit els últims temps, explica'm una mica, primer de tot, com estàs i com es va produir aquesta lesió, com sorgeix. Bueno, m'estic recuperant encara. I tenia a l'ombro dret, tenia una bursitis i després em vaig trencar el supra a l'ombro esquerre i tenia els dos malament. I ara l'esquerre el tinc més recuperat i el dret m'està tornant a fer un altre cop mal. I bueno, ara l'únic que hem de fer és fer gimnàs, és muscular aquest ombro perquè aguanti molt més els metros, els entrenos, i paciència, i res més. Però crec que avui, com que m'he provat una miqueta en competició, no té res a veure amb la piscina, però crec que ha sigut una bona competició. T'hem conegut poques lesions. És aquesta la més greu que has tingut? La que més t'ha impedit, diguéssim, treballar? No, bueno, de petita vaig tenir també mal als ombros, que era molt petita. Després tinc una condropatia també al genoll, però vaig estar un any sense poder córrer ni fer moltes coses de cames. Però no, mai he sortit a la premsa tot això, no? I bueno, crec que aquesta és una lesió com una altra. Per sort no m'haig d'operar ni fer coses rares, així que és una lesió petita i el que passa és que té temps, no? Només he estat una miqueta apartada d'entrenar un mes, no ha sigut una cosa tampoc molt gran, així que res més. Et volia insistir en la part de la preparació. Ara, justament, els nedadors sempre ho teniu un tempo molt marcat, per setmanes, amb els mesos anteriors d'un gran esdeveniment. Aquesta lesió t'ha molestat massa fora d'aquest mes. Això et perjudica molt de cara a preparar aquest Mundial del Casan? Home, sí, ha sigut dur perquè, home, no ho esperava, no? Però que també ha vingut bé el meu cos per relaxar-se una miqueta, per tornar a la tranquil·litat. I ara només el que podem fer és millorar, ja no podem anar més a baix, així que crec que ha sigut també molt important mentalment, perquè és com sempre superar obstacles i superar tot el que vingui, i has de ser el més positiu possible en totes les condicions que venen. En aquesta circumstància, què acostuma a ser el més difícil? Perquè hi ha esportistes que paren i sempre pensem en la part psicològica, no? De dir, ostres, ara pares de competir. En el teu cas, veiem que et lesiones, has de seguir competint per seguir competint, o almenys seguir entrenant. Hi ha una part més difícil de portar a la situació, diguéssim, de portar la lesió? La part més difícil és no poder entrenar amb normalitat, perquè sempre anedes amb els teus companys cada dia, no et dones compte fins que pares algun dia i veus que no pots anar al seu nivell, no? Crec que per una part és negatiu perquè intentes anar al seu nivell però no pots, però per l'altra part, quan estàs recuperant, com és el meu cas ara, doncs és com anar sempre
intentar posar el teu nivell al seu nivell i és com una motivació extra, no? Per seguir els entrenaments, seguir el seu ritme. Pensem i repetim una mica aquest objectiu, aquest Mundial, perquè cada cop està més a prop. Tens al cap, o quines rivals tens presents ara mateix al cap de cara a aquest Mundial, que pugui saber més o menys que seran ja les rivals a batre, d'alguna manera? No, crec que hi ha moltes, perquè com aneu tantes proves, sempre hi ha moltes rivals. Però sempre estan les americanes i les australianes, crec que estan sempre al davant de tot. Però aquest any és molt difícil, perquè aquest any és preolímpic i moltes joves sempre despunten, no? I no les pots controlar perquè no saps qui són. I per això crec que tampoc és bo obsessionar-te amb totes les rivals, perquè bueno, l'any olímpic és l'any que ve i és el més important, i aquest any doncs, bueno, hi ha gent que també és molt inestable, hi ha gent que surt nova, hi ha gent que pensaves que estava millor i després a millor no entra ni en final, així que no pots controlar-ho. És força evident que els objectius de per Mireia Belmonte de cara a un Mundial així és guanyar medalles, però et marques en alguna prova algun objectiu més concret? O sigui, que sigui un tipus de medalla, un temps, un superar una marca... Tens alguna mania, diguéssim, de cara a aquests objectius del Kazan? No, crec que l'objectiu primer era recuperar-se de l'ombro i després ja veurem com fem el Mundial, no? Home, sempre somies una medalla, però és una cosa molt difícil que sempre, a vegades sembla fàcil des de la tele o des del sofà, però per nosaltres és una cosa molt difícil i bueno, primer de tot és tenir paciència, entrenar bé i després ja mirem objectius a la piscina. Els periodistes és molt típic que sí que fem aquest tipus de pressió, de Mireia Belmonte li falta l'hora del Mundial de 50, tot això, no? Sempre diem. A tu per això aquests conceptes, o sigui, per exemple, l'or mundial, per tu és una obsessió, és una cosa que t'inquieta o no és una cosa que pensis a l'hora de superar-te tu mateixa o de competir al Mundial de Kazan? Bueno, crec que és una cosa que em queda per fer, però crec que he fet moltes coses abans d'això i és com un objectiu, és una cosa més que haig d'aconseguir, però tampoc és una obsessió de si no aconsegueixo doncs em moro, no? Sinó que és una cosa que està allà i que si arriba doncs molt bé i si no doncs seguir lluitant per aconseguir-ho algun dia. El darrer Mundial va ser Barcelona 2013, suposo que per tu, sent catalana, un Mundial especial, fes-me un petit resum, com el recordes aquell Mundial? Quin record et queda de la teva participació i del fet que fos a Barcelona? Sí, va ser el meu primer Mundial a casa i crec que és una experiència molt maca. Més al Palau Sant Jordi, que és un ambient doncs, com màgic, competir davant de la teva gent i dels teus amics que millor no poden sempre venir a veure-te competir, doncs va ser màgic, no? També al Palau Sant Jordi, que és un ambient molt especial. S'han guanyat allà moltes coses també i me'n recordo el 2003, que ja vaig anar a veure el Mundial de petita. I doncs, després anar allà i ser tu al centre d'atenció doncs, és una cosa que molt poca gent ho pot fer, fer un Mundial a casa, i crec que va ser molt maco. Ets molt jove, tens un palmarès espectacular, t'ho hauran dit moltes vegades. Quan vam conèixer Mireia Belmonte, que era adolescent, suposo que és difícil imaginar, no?, que s'arriba, o no sé si t'imaginaves o et marcaves realment, eres tan ambiciosa com per algun dia ser la Mireia Belmonte que coneixem avui dia, amb tot el que ja ha fet, diguéssim. Bueno, a poc veus que vas guanyant i veus que t'agrada guanyar i que no vols que ningú et tregui al teu lloc, no? I sempre és com sempre guanyar més coses i guanyar més coses i mai estàs satisfet. I crec que això és molt important per tot esportista, no? des de que és adolescent fins que es retira, no? No pot mai deixar de tenir gana de guanyar. Des del 2012 t'ho haurem preguntat també moltes vegades, periodistes i la gent al carrer en general. És any de Mundial, però mig cap està a Jocs Olímpics. Per l'esportista és un cicle que realment marca molt el fet que arribin als Jocs Olímpics. Bueno, sempre quan acaben uns Jocs, fins als següents són 4 anys i sempre fa una miqueta passat perquè penses són 4 anys que passa molt lent, però després quan ho estàs vivint passa realment molt ràpid, no? Després és com, no m'he adonat compte i ja estem al 2015, no? Però crec que sempre, per sort, tenim cada any tenim un objectiu i cada any és complir aquest objectiu i tens al cap la següent Olimpiada sempre, aquest cas Rio, però no és el més important d'aquell any. L'any que ve doncs, sí que serà el més important perquè tenim primer un Mundial que és una cosa bastant gran i que no és una tonteria, no? No et preguntaré per l'or olímpic en aquest cas,
però sí per la gent que entén menys de, o és, no és professional de la natació, la diferència és tan gran d'una plata de les que has pogut aconseguir a Londres en, realment en uns Jocs Olímpics arribar, o sigui, el pas d'una plata, per exemple, d'un bronze a un or? En quant a treball és totalment diferent. I després també a la competició, doncs, sempre o sigui, no ho saps perquè quan vas nedant, doncs, a no ser que vagis molt, molt endavant, no ho saps, no? Però crec que és l'objectiu principal a tothom, de tots els esportistes, guanyar un or olímpic, perquè és que no tenim més ja. Així crec que és important per això, no? Per fet que és el més important que podem guanyar, però crec que la plata, bueno, les dues plates que tinc són molt importants i em van costar molt de treball, però sóc conscient de que l'or haig de treballar molt més per aconseguir aquest or. Ara et faig una mica enrere, a Rio de Janeiro, fa 10 anys, el 2006, si no m'equivoco, que acabes fer dos ors en categoria júnior. No sé si aquest 2016, que justament fa aquest cicle, no, de 10 anys, tu el vius com això, com un cicle, et fa alguna especial il·lusió el fet de que aquests jocs siguin a Rio? Bueno, no penso res de que sigui... Tenim un petit convidat, no? No penso res de que bueno, si vaig guanyar dos ors, ara a Rio també ho guanyaré, no? Sinó que, bueno, és un país que m'agrada competir allà, ja he competit 4 o 5 cops, i bueno, després les Olimpiades és un altre món, no és res comparat amb el que has tingut abans. No, és que no es pot comparar ni amb un Mundial, no té res a veure. I jo crec que a Olimpiades sempre has d'anar amb el cap molt fred, perquè hi ha moltes distraccions a la via olímpica i en tot l'entorn del que és l'Olimpiada. Crec que has d'anar com desconnectada del món i només a nedar, i aquella setmana és la setmana més important de la teva vida. I has d'estar preparada per tot el que pugui passar, perquè no saps mai el que pot passar, però has d'estar preparada per tot. Una vida amb moltes hores fora de casa, no sé si segueixes passant moltes hores a Badalona últimament, si tens el luxe de poder estar per Badalona. No, la veritat és que no. Puc anar al millor un parell de dies al mes o 4 dies al mes només. Un any important amb la relació Mireia Belmonte-Badalona, que evidentment és definitori. Per un cantó, filla predilecta, com a modo de resum, però com vas viure aquell moment de ser nombrada filla predilecta de la ciutat? Bueno, va ser un acte molt emotiu, molt especial per mi, i crec que bueno, és un títol, diguéssim així, de molt honor per mi, perquè és la meva ciutat des que vaig néixer i bueno, la meva infància, la meva adolescència, no, meitat i meitat, perquè ja vaig anar al CAR de Sant Cugat, però crec que la ciutat que m'ha vist créixer, la ciutat que ha estat tota la meva vida i que li tinc un carinyo molt especial. No? Per altra banda, vas fer el pregó, per segon any en el teu cas, que l'altre va ser el 2008, molt diferent, no? Suposo que tots Mireia també molt diferent, la del 2008 que anava als seus primers Jocs Olímpics i feia aquell primer pregó, a la que era potser més nena, no? A la dona, no? que ja hem vist en aquest any i evidentment una esportista molt més madura. No? Sí, bueno, van ser també dos pregons molt diferents i en dues situacions també molt diferents de la ciutat, però per mi va ser un honor ser pregonera, dos cops a la meva vida, i veure tota la plaça de la vila amb moltíssima gent és una cosa que al principi dona por, el 2008 era com, bueno, ja sortia aquí a parlar amb tothom, però que ja després em vaig anar acostumant i la veritat és que els badalonins sempre em reben amb molt de carinyo i és agraït també.